Entenem, i això ho parlàvem amb aquest fa unes hores, que seria feina, seria tasca del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat presentar aquest estudi, no dels ajuntaments, però mentre el Departament no fa la seva feina, evidentment hem de treballar amb ajuntaments, en aquest moment només podem treballar amb el del Morell, per poder presentar aquests estudis, que hauria de ser una cosa bàsica. La gent no se'n pot enrefiar de les empreses i de l'administració, perquè al final el refiar-se d'algú té a veure amb l'experiència que has tingut. I, sincerament, l'experiència que té la gent després de, em sembla, són 60 o 70 anys d'indústria, ha sigut una informació opaca, ha sigut una desinformació absoluta. Aquí hi ha hagut incidents molt greus de la nafta, incidents del butadiè, del benzè, i aquí sempre s'ha callat tot. Nosaltres entenem, i som un municipi on tenim indústria, perquè també un altre de l'apartat de la demagògia també és aquest. Jo, i si tanqués la Repsol, què passaria al Camp de Tarragona? A la producció no ens hi podrem oposar, però sí que ens podrem reivindicar i forçar que els seus processos de producció doncs almenys siguin, jo sempre parlo, igual que qualsevol país alemany, on pot haver-hi la Bayer, la Laf, d'ou o qualsevol producte, i que els seus processos siguin igual en conceptes mediambientals que els processos que hi ha a les parts d'Europa on hi ha indústria d'aquestes característiques. Estem encantats de poder treballar amb l'Ajuntament del Morell. Entenem que no és l'Ajuntament qui se n'ha de fer càrrec, però veiem que això està donant uns resultats. Per l'altra banda, ens estem trobant un model, que és el model dels altres municipis, els quals van fer un primer estudi, i no sabem si per pressions polítiques o per falta de valentia, ens estem trobant amb un altre model que torna a estar amb aquest desconeixement de dades. La gran fita nostra ha sigut el fet de passar de ser un tabú poder parlar de la refineria i aquests efectes desagradables de Covid-ari al costat, amb el fet de que se parla obertament, però no només la població, els mitjans de comunicació, no? Que d'alguna forma puguin parlar tranquil·lament de la contaminació, de la qualitat de l'aire, de la contaminació lumínica, la contaminació acústica, cosa que això era impensable fa 10 anys. Vull dir, parlar de la indústria era un tabú, i encara més tabú si el que volies era posar-li control o d'alguna forma que en el fons el que demanàvem és que es respectessin els nostres drets com a cohabitants de la zona, i potser perquè hi érem abans que ella. Simplement parlar de la petroquímica era com anar en contra de tot l'interès econòmic de la zona o dels gent que hi treballava. Pensa que la majoria que treballaven a la indústria són les persones que també estaven als ajuntaments. Sabem i som conscients que els que vivim al Morell doncs, tenim un complex industrial de les característiques que el tenim. Sabem que no el traurem, no el podrem treure, però sí que sabem que podem exigir que els seus processos de producció doncs, siguin el més... ara tothom fa servir la paraula ecològica, però que afectin menys el medi ambient del possible. I això és el que haurem de forçar-ho tots. Hem de forçar-ho i forçar-ho amb l'exigència de que no s'hi val tot. No s'hi val tot. I també haurem d'entendre que estem obligats a conviure la indústria i els pobles. Però estem obligats a conviure, no estar sotmesos.